Hola, Raquel. Hola. Explica'm una mica qui ets. Si t'haguessis de presentar, què em diries, així, en un minut? Estàs amb un desconegut i li has de dir una mica qui ets. Doncs soc de Barcelona, tinc 42 anys, tinc 3 nens ja adolescents, 3 fills adolescents, i treballo en una empresa de formació i, gestiono una mica la formació per les empreses. Raquel, explica'm una miqueta en quin moment comences a notar que hi ha alguna cosa que no va com hauria d'anar. En realitat no vaig ser conscient que em passava alguna cosa. Jo notava coses estranyes, però estava com en una roda de que havia d'estar allà bé i no era conscient realment. Tampoc coneixia què era un trastorn ni què podia passar. I llavors la veritat és que jo no vaig associar en que m'estigués passant res. Em trobava molt cansada, estava molt excitada, dormia poc. I segons els de fora, una vegada passat tot, doncs deien que feia coses estranyes. I quan va arribar el moment ja, entre els meus pares, a la feina i el meu marit ja van dir, aquí passa alguna cosa, però jo no em vaig donar compte. Per tant, va haver de ser l'entorn qui digués «Ei, això no va bé». Sí, jo va ser gràcies al meu entorn. I quan t'ho van dir, com vas reaccionar? Llavors jo vaig pensar, els meus pares m'estan dient això, el meu marit m'està dient això, a l'entorn de la feina, perquè a mi em va agafar la crisi a la feina, doncs entre tots han vist alguna cosa i m'estan dient que haig d'anar al metge i hi vaig. I em van portar a un hospital psiquiàtric, però que tampoc sabia ben bé on em portaven. És com un núvol, la sensació és molt estranya, molt estranya. Estàs ficat en una roda que no et dones compte que no és real. No sé, és molt estrany. És que a mi em costa explicar-ho en paraules i no ho pots explicar tampoc a tothom, això, saps? Perquè clar, és tan surrealista. I en què va consistir el teu procés, el teu tractament? Vas haver de començar a posar paraules al que passava? Tot això és que és un procés molt llarg. És un procés molt llarg. Llavors, quan surts de l'hospital t'assignen un psiquiatre i a partir d'aquí has de confiar en que la persona que et porta és professional i sabrà explicar-te i dir-te el que has d'anar fent. Llavors, tot aquest procés, aquest inici, és molt de suport de família i dels metges de psiquiatria i psicologia, perquè en el meu cas, potser hi ha persones que amb medicació ja van tirant, però jo necessitava poder parlar. I vaig tenir sort i em van dir, això no ho fem normalment, però amb tu ho farem. I va ser una de les meves salvacions, perquè et fa vergonya, perquè és com... Aquí entra l'autoestigma. Aquí entra la barrera aquesta, que aquesta per mi és la pitjor de totes, és el pitjor enemic. Tu mateix et fots la barrera tu mateix. No et reconeixes que t'estigui passant això, o que et pugui passar això, i quan t'ho reconeixes et fa com... És com pot ser això? Si jo tinc una família estable, tinc una feina estable, tinc un entorn estable, com em pot passar a mi això? Com pot ser això? Però clar, després mires i dius la pressió. La pressió que et fas tu a vegades, que ve generada possiblement per l'educació, per la societat o... La pressió et refereixes a voler fer moltes coses i fer-les molt ben fetes? Correcte. I quina necessitat després passa el que passa. Saps? Si no ets tu conscient de com estàs i de com et trobes i com et sents i què necessites, un dia o altre petaràs per una banda o per una altra. Tant sigui psicològicament com físicament. Però és que això és així. Jo ho crec així.
És molt més important del que creiem escoltar-nos a nosaltres i cuidar-nos, cuidar-nos. Tu diries, per la teva experiència, que val la pena dir-ho, que val la pena sobreposar-se al neguit de rebre una resposta negativa? Que la majoria de la gent, si ho expliques ben explicat, respondrà com convé? Positiu, sí, i tant. No, jo animo a tothom, animo que parli. Perquè, bueno, és com treure't un pes de sobre i poder-te recolzar i deixar que la gent també t'acompanyi i aprenguis tu a fer coses que a vegades no saps fer-les tu sol. El trajecte amb el suport psiquiàtric és posar-me al límit entre qui era jo i què m'afectava a mi de la malaltia, fins que vaig entendre que jo sóc jo i la malaltia no sóc jo. Jo sóc la Raquel.